Diuen que veure sortir el sol és la manera més directa de viure la transformació del temps. Ho fem sovint. Projectes com el que ara veureu són els que modelen una productora com Common Films. Centenars de quilòmetres entre els pics més alts dels Pirineus, passant per cales espectaculars, parant per gorgues, pobles i museus. Desenes de localitzacions espectaculars. Aquí, en aquests paratges, és on teixim el que els nostres clients ens demaneu. Darrere l'acció, a vegades tan onírica, hi ha una planificació de dies de producció al mil·límetre, trucades, reunions. A l'equació, també hi entra en joc els gadgets tècnics més punters del mercat, operats per professionals forjats en 1000 batalles, combinat amb l'entusiasme del talent emergent més revulsiu. Tot alquimitzat amb el bon rotllo que caracteritza el modus operandi de Common. Girona, què passa? Ens van encarregar un seguit de solucions audiovisuals, varis vídeos de diferents rutes cicloturístiques, també foto professional per vestir una nova web i alimentar unes xarxes d'envergadura. I, de pas, em va ajudar a elaborar una revista i dossiers temàtics del sector a nivell estatal. Seguim amb Trek and Ride. Càmeres a l'espatlla, drons al cel, concentració, comunicació, foto i... 3, 2, 1, acció! Amb més de 20 anys rodant pel món, a Common aconseguim una simbiosi que funciona a la perfecció, on hi ha una història i som, i deixem l'empremta per sempre. Els resultats ens avalen i nosaltres, feliços. Gràcies a Trek and Ride i Cork Experience i gràcies als figurants i a tota la Common Crew.